Quin plat farem avui? Avui farem un arròs, però amb bolets de temporada. És un arròs d'aquests que no val a fer trampes, allò que a vegades us dic, si no trobeu xampinyons, feu servir shiitake. No, avui no. Avui, en aquests moments, vosaltres teniu ja els primers rovellons, teniu ceps molt bons, i ja fa dies que n'hi ha, teniu rossinyols, els primers camagrocs ja estan arribant, per tant, hi ha barreja de bolets en aquest sentit interessant. Els trobareu més a mercats que no pas en els supermercats, és evident, però trobareu bolet de molta qualitat. Per tant, si en comptes de fer un monogràfic d'un sol bolet podeu fer una barreja, home, això molt millor. I tant, i tant. I aleshores en farem un arròs, perquè els bolets sols ja són bons, però si a més posem un arrosset pel aquí al mig. I com ho hem de fer, això? A veure. Mira, molt senzill, com totes les coses que fem sempre a la pilota a l'olla. A més dels bolets i l'arròs, hi afegirem una cosa d'aquestes veganes, que és una botifarra esparracada. Saps què vull dir? Per esparracar la botifarra només li heu de treure el budell, i aleshores les micoleu. Per tant, ens agafarem, si el feu a la cassola, si el feu amb una paella, doncs perquè sigui sec, que és una manera de menjar-lo segurament més interessant, aquest arròs, doncs comencem amb oli d'oliva, comencem sofregint bé aquesta botifarra, i immediatament ja hi tirarem els bolets, la barreja de bolets degudament tallats cadascú, i aleshores nets, evidentment, lleugerament salats. No els pebreu, perquè el pebre amb els bolets, en aquest cas, es confon amb la sorra. Saps què vull dir-te? Per tant, tindria uns bolets sorrencs que no us agradaria gens, Per tant, aneu sofregint els bolets. Què passarà amb el bolet? El bolet és el 80% és aigua. Per tant, mica en mica, anirà traient l'aigua, el foc l'heu de tenir una mica moderat, a mica en mica, i per tant, mentre el bolet va coent, anirà traient la seva aigua i després, no patiu, s'evaporarà i se la tornarà a veure. Entremig d'aquestes dues coses, heu de ratllar-hi un parell o tres de tomàquets i poseu-hi un granet d'all així esclafat i prou, res més, I aleshores anem sofregint. Molt bé. Quan tenim això ja a punt, podem parar el foc tranquil·lament, i aleshores diem que som 4 persones. No us equivoqueu mai, feu 100 grams d'arròs per barba. Quin tipus d'arròs? Jo fa molt temps que insisteixo en això, que són els que m'agraden més a mi, que a més, tot i que són de varietats que venen de fora, però que es conreuen ja, sobretot a les Terres de l'Ebre, a mi m'agraden molt els arborio i els carnaroli. Per tant, en trobareu. I són aquests arrossos que couen al quart d'hora, als 16 minuts, estan perfectes. Queda un gra relativament sol i absorbeix molt bé tots els gustos, no? Aleshores, què fem primer? Primer arrossejarem l'arròs. Agafarem, si som 400 grams d'arròs, tornarem a donar el foc a la paella o a la cassola, i tirarem l'arròs perquè es perlegi, per entendre'ns, allò que va perdent una mica aquell color blanc i queda una mica més de color vori. No cal que agafi cap altre color, amb aquest n'hi ha prou. Si agafa un altre color és que us ha cremat, de manera que aneu tranquil·lament, i aleshores després mulleu. Amb què? Ostres, amb aigua no. Val la pena que feu aquesta vegada un brou de malalt, encara que sigui un brou de malalt. I què és un brou de malalt? Ja ho sabeu. Agafeu una mica de colls i punys, alguna carcassa de pollastre, amb alguna ceba, una mica d'àpid, una mica de pastanaga, ho coeu allà, i amb el brou ben bullent en tireu ja una petita quantitat d'entrada que l'arròs pugui fer allò alegro, per dir-ho manera, amb alegria, i pugui fer els primers 7 o 8 minuts. Després ja baixarem el foc i l'arròs, el caldo li anirem tirant de mica en mica, com si fóssim un risotto, pràcticament, perquè realment l'arròs es begui només el que li convé i no ens quedi ni un arròs caldós ni un arròs cremós, sinó més aviat un arròs una mica sec. A partir d'aquí feu tot just la instrucció, diguem-ne, de l'envasador de l'arròs, que us dirà si són un quart d'hora, si són 16 minuts, el deixeu reposar un momentet, que hi voleu tirar-hi una mica de julivert pel damunt, doncs també li podeu tirar, i veureu quin gust us ha agafat aquest arròs, sense res més que aquesta barreja de bolets de tardor. Ben bé, pilota a l'olla de manual. Molt senzill, Estem d'acord. Estem d'acord. Fermí Puig, moltíssimes gràcies. Salut. A reveure. Menye, menye, menye.